Bon dia. Bon dia. M'he despertat i no hi eres. He anat a comprar el diari. Em podies haver avisat, no? Llavors no hauria pogut sortir. Tinc una gana que em moro. No m'estranya. Aquesta nit hem gastat moltes energies, Max, si no has de treballar fins a la tarda pots anar a dormir una mica més. No, és que avui volia anar a la biblioteca per estudiar una estona. Però, com que és un dia especial, puc passar d'anar-hi. Què et ve de gust fer? Jo he trucat per una entrevista de feina, Max, i tinc l'entrevista a les 12. Ah, tanta pressa tens? Sí, vull començar a fer vida normal el més aviat possible. I per viure es necessita pasta. I quina feina és? És per treballar en un magatzem en un polígon de Cornellà. No van a l'experiència de torero. Demanen referències? No, no ho posa. Molt bé, doncs jo esmorzo o em desmaio. Tu què prefereixes? Torrades? Magdalena? Jo faré el cafè en un bar. Aquest polígon no sé on és i passo d'arribar-hi tard. Vulguis. Vols que quedem per dinar? O estaràs a la biblioteca? Podem quedar al Peris. Ara torna a fer menús. Max, no sé si en tinc moltes ganes d'anar al Peris. Ja sé que és un pal, Iago, però un dia o altre has de fer el pas, no? I millor fer-lo el primer dia. No ho sé, Max. Va, t'esperaré fora. No ens hem d'amagar de res. No t'ha dit on anirà a viure ara que ha sortit de la presó? Si ni en parla. Segurament se l'haurà ficat a casa. No crec. El Dani no té per què aguantar un tio com aquell. Per què no intentes parlar amb ell? Ja ho he intentat. Però quan el Max li fica una cosa al cap, no escolta ningú. L'únic que espero és que un dia ell mateix s'adoni de l'error que comet. Hola. Ens poses 2 mitjanes, sisplau? Un moment. Max, val més que marxem. Tothom ens mira. Doncs que mirin i que s'hi vagin acostumant. Jo no sé si podré. Llavors sí que podràs. Avui no és un bon dia per aguantar tot això. Ja sé que és una putada, que no t'hagin donat la feina perquè estàs en llibertat provisional. Però sabíem que això passaria. A la teva mare li va passar el mateix. Però ma mare era més forta, Max. Això no és veritat. Me'n vaig. Iago, hem vingut aquí a fer una canya. I és el que penso fer. I si no els agrada, que es fotin. Avui faig jo el sopar, Faré una amanida d'espinacs amb formatge de cabra tevi que fliparàs. No tinc gaire gana, Max? A caixer del súper et mirava amb uns ullets. Ja. Segur que si vas sol et tira els trastos. Sí, quan sàpiga que acabo de sortir de la presó, Max se n'anirà corrent. Si camino pel carrer i és com si portés un rètol al front on hi posa delinqüent. Llavors tu i jo estem bé, no? Doncs els altres no t'han d'importar gens. Max, no és tan fàcil, Mira avui a l'entrevista. Ja, perquè no et coneixien, Iago. I si tu pares a pensar fredament, és normal que tinguin reticències. No trobaré feina a la vida. Estàs pendent de judici, però no tens antecedents seriosos. Això segur que ajuda. Ja, Max, ara no els tinc. Els acabaré tenint, No, això no ho has de pensar, Iago. Serà xungo, però no has de deixar d'intentar-ho. Tard o d'hora hi haurà algú que creurà en tu. I si mai ningú hi creu? Jo hi crec. No sé què faria, sense tu. Lamentar-te tot el dia i arrossegar-te com un cuc. Va, ajuda'm. Tu prepara els espinacs, que jo tallaré el formatge de cabra. Tio, vigila que tinc un ganivet a la mà, Si tens gana t'hauràs d'esperar.